El projecte dels personatges de Pesquis i Baliga els vaig proposar a la redacció i a la direcció de fer algun projecte que substituís els personatges Jep i Fidel d'en Margell. La idea se'm va venir al cap de seguida perquè vaig pensar que era molt adient el fet de que hi hagués un personatge que fos entremaliat i l'altre que en canvi fos molt més entenimentat, d'alguna manera que parés els peus a l'altre personatge. Per una banda tenim la Baliga, que la Baliga és l'entremaliada, i per altra banda el Pesquis. El Pesquis és molt més reflexiu, es pensa les coses 3 vegades. Hi ha idees dels guions que sorgeixen de qüestions molt quotidianes. A vegades són fets que presencio al carrer, hi ha altres idees una mica més de fantasia, però jo penso que el que em funciona bastant és el fet de combinar una idea quotidiana que podria ser bastant real i donar-li un sentit inesperat. L'esbós és essencial. Quan fas l'esbós, fas moltes proves, perquè no sempre aconsegueixes la positura del personatge prou expressiva. Jo sempre tinc un gran interès en aquest sentit una mica teatral de la gesticulació. Treballo més amb un tipus de rotulador i després, un cop fet els dibuixos amb tinta, es passa a l'ordinador i un cop a l'ordinador es pinten. Jo personalment ho faig en Photoshop.